Senyores i senyors, molt bona tarda i benvinguts al Catalunya Opina. S'estan produint moltes notícies aquesta tarda. Intentarem aprofundir en alguna d'elles amb la seva ajuda. Es veu que hi ha gent que li té moltes ganes al senyor Felip Puig i no sé per què està esperant que s'equivoqui en alguna història o en alguna qüestió per presentar la dimissió o per... no sé. També és veritat que... bueno, millor que m'ho expliqui, això us coneixerà millor que jo, l'Anna Simó. Molt bona tarda i benvinguda, Anna. Molt bona tarda. Gràcies per compartir aquesta taula. A vosaltres per convidar-me. Estic tan content que vingui a aquest programa. No s'ho pot ni imaginar. Soc una fan. Soc un fan. Un fan de l'Anna. Mira, hi ha poques tertúlies que hi hagi tres dones i dos homes. Sí. Això és veritat. També donem la benvinguda i també estic especialment content perquè la vam descobrir al programa Queremos Opinar. Però és catalana i està aquí la Karina Mejías dels Ciutadans i diputada. Electa. De moment electa. Ah, és veritat, encara no... Encara no hem pres possessió. Sí, és veritat, és veritat. I, per tant, diputada electa. Es veu que serà la setmana que ve, definitivament, evidentment, perquè no pot passar el dia 24, no? Sembla que sí, i això també, l'Anna, que estan amb acords... És que l'Anna sap moltes coses de política, eh? Negociacions, acords i tot això, no? Vostè sap moltes coses. Depèn, no sé. Què vol dir que depèn? A lo millor ens pot explicar si anirà a govern. Ui! No, dona, no. No, dona, no. Ui, ui, ui. Parlarem després de a veure què farà Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Què té por, que li faci alguna pregunta estranya o alguna cosa? No, jo em limitaré a contestar que no puc parlar-ne. Ah, ja està. Per discreció i tot plegat, evidentment. Ben fet, ben fet. Hi ha coses que no es poden dir, ni a la tele. No, no, especialment a la tele no es poden dir. Això no pot dir un periodista. Sí, sí. Això no ho pot dir un periodista. Miri què vol que li digui. Home, home. Jo hi ha coses que el recomano... Natàlia, que tu també ets periodista, vinga, vinga. Sí, però jo entenc que quan hi ha una negociació delicada és millor callar i dir el que s'ha de dir al final del procés. Però la funció d'un periodista, bé, Ramon. Evidentment. La funció d'un periodista, això no és aconseguir primícies. Bueno, depende de qué primicias. Hoy en día se manipulan mucho las cosas. La formación de un gobierno... Invitándome aquí con estas tres ciudadanas tan importantes y tan inteligentes. I agafem aquest primer tema, perquè no voldria passar... És una notícia que forma part en aquest moment de les portades dels diaris digitals. Puig demana perdó i manté el càrrec. El conseller nega que la lesió de Quintana fos produïda pels Mossos, però admet que es van fer servir 7 projectils viscoelàstics a la zona. Si abones que has mentit al Parlament, això és gravíssim i has de plegar. Si resulta que va haver-hi algun càrrec intermedi que no et va passar tota la informació, s'han de depurar responsabilitats. Senyora Mejías. Bueno, yo lo que creo es que lo más importante es que un conseller lo que tiene que tener es control de su consejería y saber exacta y tener suficiente confianza en sus mandos como para saber que cuando les pida información en una situación tan crítica como la que se produjo durante estos acontecimientos, tiene que saber que sus mandos le van a reportar toda la información que él solicita, porque si no, ¿en manos de quién estamos? En manos de quién estamos, porque claro, alguien que tiene en su poder la gestión de la seguridad de todos los ciudadanos de Cataluña tiene que saber lo que hacen en su departamento y tiene que saber además, como responsable de la seguridad, que en situaciones de riesgo se tiene que aplicar una fuerza proporcionada al riesgo que se está produciendo. También es cierto que venimos de una situación en Cataluña muy, muy curiosa, ¿no? Porque hemos pasado de una etapa en la que era prácticamente habitual la impunidad en situaciones críticas. Hemos visto cómo Barcelona se ha convertido en una especie de batalla campal, de ciudad de batalla campal, en donde determinadas personas actuaban con total impunidad en el destrozo del mobiliario público, de los bienes privativos como los coches, quemaban coches, se agredía a la policía y nadie hacía nada porque había una orden no escrita de no actuar y de dejarles a los antisistemas campar por sus respetos, y llega otro conseller, intenta poner remedio a eso, pero lo hace mal, lo hace mal. Entonces, claro, cuando alguien no actúa de conformidad con aquello que se le pide, pues es que no está capacitado para ejercer las funciones o las competencias que tiene y, por lo tanto, se tiene que marchar. Y yo entiendo que es lógico que la oposición le pida que se marche, y de hecho así se le ha pedido. Toda la oposición, excepte, cal ser justos, excepte Esquerra Republicana de Cataluña. Per aquestes raons de canvi de gestió de fons i que estem a 15 dies de formació d'un nou govern. Va anar venut. O va mentir o ha anat venut. No, no. I avui ha vingut a dir que va anar venut. Clar, de fet, ha destituït un comissari. És a dir... No controla el que passa al seu departament. Bueno, jo crec que... No és normal que un conseller... Perquè, escolta, jo no he estat mai consellera. Però, clar, quan tu vas a una compareixença parlamentària, que saps que et preguntaran de tot, i, a més, quan d'aquella situació se n'han produït efectes tan greus com és que una ciutadana que estaven allà
tingui unes lesions tan greus com ha tingut aquesta senyora, tu has d'anar amb tota la informació. Sí, sí, sí. Perquè t'arrisques a que algú de l'oposició et digui, escolti'm, faci vostè el favor d'explicar-me exactament els detalls. Com és possible que el conseller digui, no es van fer servir pilotes de goma i al cap de dues setmanes digui, sí, resulta que ara m'han enterat de que sí, que, i ho diu públicament amb un mitjà de comunicació. No, és que ara sí que ens hem enterat de que hi ha pilotes de goma. Això és que et dona la impressió de que no controla el seu departament. Clar, aleshores, sigut, no podem estar en mans d'una persona que no controla. Crec... Educació i Generalitat negocien avui mateix la reforma educativa. La reunió entre la consellera i la secretària d'Estat s'està produint aquesta mateixa tarda. Crec que, no sé si és cert o no, perquè ara no me'n recordo gaire, però com si això va endavant, no s'apliqués aquí, o sigui que els partits no ho aplicarien. A la cimera que es va fer al Palau de la Generalitat, dels partits que estan a favor, que estem a favor de la immersió lingüística, va ser un dels acords que es van dir. És a dir, si això tira endavant, doncs hi haurà una majoria parlamentària i una majoria social que no estarà per aplicació d'aquesta bajanada. Fa un gir com un mitjó a l'educació, que jo diria que és una llei, i no vull que se m'escalfi la boca com el senyor Vázquez, però que és una llei que em recorda al franquisme. Senyora Carina. Absolutament. Bueno, yo la verdad es que tengo Ustedes que discrepar. Ustedes no van a estar a la cimera. Porque no, y además no nos invitaron y entonces, no sé, recordé aquellos momentos de aquel famoso cordón sanitario en el que hacían los partidos políticos catalanes un frente pues si común contra un tercero. Pues que están a favor de la inmersión, Carina. Nosotros del que estem a favor es del bilingüisme y del respecte dels drets i les llibertats dels pares a educar els seus fills en la llengua que vulguin. És contra una qüestió de drets i de llibertats. Com a sistema d'aprenentatge d'una llengua minoritzada i no normalitzada. No t'equivoquis, perquè a vosaltres és això el que us interessa. El que us interessa és portar les coses al vostre terme, al vostre al moment de debat, i nosaltres ens interessa dir la veritat. No ho dic jo, la veritat és que a Catalunya el català i el castellà han d'estar en peu d'igualtat perquè són dues llengües cooficials, Anna, i això ho saps tu, ho diu l'Estatut, ho diu la Constitució, ho diu la llei. I per tant, català, perquè és una llengua minoritzada. Deixa'm, perquè aquesta tècnica de que tot aquell que discrepa és sistemàticament interromput a tots els programes, doncs és una tècnica que ja tenim bastant depurada. Deixa'm, jo el que sí que volia dir és diverses coses. Primera, que nosaltres estem defensant el bilingüisme i que, per tant, el model que nosaltres proposem és que en una mateixa classe, tots els alumnes a l'aula, el 40% de matèries estiguin en castellà, el 40% en català i el 20% en anglès, perquè vull recordar que l'educació trilingüe no és només una oferta que es faci a les escoles d'elit on porten el senyor Mas i el senyor Moltilla i els seus fills. No, nosaltres les volem per tots els alumnes, pels de la pública i pels de la concertada, que són la xarxa majoritària on escolaritzen els seus fills totes les famílies de Catalunya. Senyor Mas, això per... els portava a una escola concertada. Els portava a l'escola aula, si no tinc mal entès, no, perquè és doncs el que s'ha dit. Bueno. Els portava a una escola concertada i ell havia I anat després a un altre tema. Em sorprèn que la consellera digui això de que portaran aquesta llei al Constitucional. Primer, no estem parlant d'una llei, estem parlant d'un esborrany que s'ha ofertat a tots els consellers de totes les comunitats autònomes perquè facin les aportacions en el tràmit d'esmenes que considerin oportunes, i resulta que amb una disposició addicional aquest esborrany el que incorpora és la resolució, els termes de la resolució judicial del Tribunal Constitucional. És a dir, exactament el que diu la sentència del Constitucional sobre l'Estatut. Ergo, si la consellera porta això al Constitucional, serà allò de non bis in idem, és a dir, no es pot resoldre dos vegades sobre el mateix, perquè diu exactament el que diu el Constitucional, que és que les famílies tenen el dret d'escolaritzar els seus fills amb aquella llengua, en cooficialitat de llengües, amb aquella llengua que desitgin. I ja està, no hi ha més. I que no sé per què. I recordem que en el període de preinscripció d'aquest curs, en el que ens trobem, només de 50.000 inscripcions, 11 12. O 12 van demanar aquesta modalitat. I tres bueno, eren igual, de la mateixa família. Tampoc tenen, tenen l'oportunitat de fer-ho, perquè per què no es posa a la casella per triar quina llengua volen escolaritzar els pares als seus fills? És tan difícil? És tan difícil que al moment de la preinscripció els pares puguin decidir si volen més català, més castellà, o si volen un model bilingüe? La casella és tan difícil? O sigui, la casella perquè per demanar... Jo crec... per demanar no, a no hi és. La matriculació, que és no, no hi és perquè ha estat una sistemàtica i reiterada petició per part... El full que envien... El que diu és quina llengua parlen habitualment a casa seva i hi ha diversos. Que si vols demanar, és que ho posa... El proper dia la portaré, perquè les tinc. O sigui, ho posa, concretament a primària, si vols demanar que es faci aquesta modalitat.
En tot cas, Ciutadans defensa això. Jo el que volia reiterar és que no és una qüestió d'agressió a ningú, és una qüestió de drets i de llibertats, i que en tant en quant els pares vulguin decidir en quina llengua volen escolaritzar els seus fills, jo crec que se'ls ha de donar el dret en tant en quant les llengües són cooficials i han estat en peu d'igualtat a l'oferta educativa. Que tenga que ver con la política de Estado y no cambie cada vez y no tenga cada una ocurrencia, porque esto es otra ocurrencia de ver. Es una ocurrencia, es un ministro que se ve en la lista y dice, joder, soy el menos valorado. Espera un momento, ¿es una ocurrencia que dio el Ramón? Bueno, Carina. A mí lo que me gustaría es comentar una cosa. Es que todas las leyes educativas que en España han sido, la LODE, la LOCSE, la LOE y la Ley de Educación de Cataluña, han estado inspiradas por el Partido Socialista y aprobadas por el Partido Socialista. Es decir, no ha habido ninguna ley educativa, ninguna, que haya sido fruto del consenso de los dos partidos, en eso Ramón tiene razón, y además jamás se ha puesto en vigor una ley de educación que haya sido inspirada por otra fuerza política distinta de la del Partido Socialista. Cuando estaba preparada la del PP, perdieron las elecciones. Perdieron las elecciones y no se llegó a aplicar. No se aplicó nada de la ley de calidad de la educación. Por lo tanto, habrá que dar la oportunidad a que otros, quizá, alumbren un sistema educativo diferente o una opción diferente que permita salir de los niveles de fracaso escolar que tenemos. Yo creo que hay que darles como mínimo la oportunidad.